Hola a tots, bona vesprada. Bueno, València ciutat editable. Què és editar una ciutat? Si parlem de premsa, editar un text és adaptar-lo a unes normes de publicació i en el cas d'una ciutat podríem dir que és adaptar el que ja existeix a un context actual. No? Bueno, ara entendrem un poc millor. La història comença sempre en un trajecte que faig sempre de cara a la universitat passant per la ciutat de les arts i les ciències. Sempre m'he cridat l'atenció a aquest complex, però vull dir, a partir de la caiguda del trencadís és quan comença realment a convertir-se un poc en una obsessió. Un edifici que havia significat l'època d'opulència, de riquesa i d'excessos de la ciutat donava ara mateix una imatge de decadència i de la fi d'una època, vull dir, un mateix edifici per a dos cares diferents de la moneda. Tots coneixen la ciutat de les arts i les ciències, que és un gran espai cultural dissenyat per l'arquitecte Santiago Calatrava i que significa un poc, o ha volgut donar la imatge de riquesa i de prosperitat de la ciutat de València cap a l'exterior. Però des de fa uns anys cap a ara tot han sigut males notícies, des de la corrupció, els sobrecostos, els elevats costos de manteniment, etc., que han creat una distància entre la ciutadania i la ciutat de les arts i les ciències. El que havia representat un símbol d'orgull per a la ciutat, ara mateix estava convertint-se en una vergonya col·lectiva. Això. Entonces, per un costat, els edificis buits de contingut funcionen un poc com una mena d'escultures situades al llarg del riu Túria sense cap interès per la ciutadania a l'hora d'entrar. Però més enllà inclús dels propis edificis, el que tampoc veig que funciona és un poc l'espai públic que té al voltant. I això és una pregunta ben interessant perquè vull dir, tots coneguem el riu Túria, que té espais que funcionen a diari de manera prou activa i en la ciutat de les arts i les ciències passava completament el contrari. I possiblement siga un problema d'escala perquè pareix que l'espai públic de la ciutat de les arts i les ciències estiga concebut tan sols per albergar esdeveniments de gran tamany, com els que estem acostumats en aquesta ciutat. Entonces, li sumem també el tema de com està concebut l'espai. Aquestes piscines que aïllen per complet l'edifici de la gent no propicien una aproximació a l'edifici, sinó que intenten engrandir encara més la imatge del propi edifici. L'espai públic funciona com un espai de recorregut, no propicia espais de relació ni espais de reunió que faciliten un poc la trobada de la gent en aquest complex. Entonces, la ciutat de les arts i les ciències poden dir que ha donat l'esquena a la ciutadania. Aleshores la ciutadania ha fet el mateix. La ciutadania ha pres com a més pròpia altres parts de la ciutat com puguen ser Ciutat Vella que no pas la ciutat de les arts i les ciències. És per això que hem de tindre també en compte que la ciutat de les arts i les ciències avui dia representa la imatge de València de cara a l'exterior, però el que no podem permetre és que siga una imatge sols per al turisme o per a la gent que ve de fora, sinó que l'hem de reivindicar com a nostra, com està passant també en altres llocs de la ciutat que estan fent una reivindicació activa de l'espai públic, com passa al Cabanyal, a Benimaclet o inclús també a Russafa. La ciutadania ha de prendre consciència de que la ciutat de les arts i les ciències és un complex que pertany a la ciutat i hem de reivindicar la possibilitat d'usar-lo tant els propis edificis com l'espai que queda al voltant. És per això que podem començar, i ahí està la moixeranga, a dotar de continguts als edificis, propiciar uns usos populars i fer accessible l'entrada, el preu, etc. als ciutadans. També podem transformar els espais que són ara mateix de pas, podem transformar-los en espais de reunió, de col·lectivitat i punts de trobada. I també, si volem, podem canviar inclús, podem dotar d'activitats diferents i d'usos, podem canviar també l'escala, és a dir, trencar la gran escala a la que esté acostumat i començar a pensar en la xicoteta i la mitjana escala, que és el que fan un poc la quotidianitat del dia a dia de la ciutadania. I també el que podem pensar és en altres activitats que poden desenvolupar-se entorn a la ciutat de les arts i les ciències, com puguen ser mercats, pistes de patinatge, inclús poder utilitzar les piscines com el que són. I així, si comencem a apropiar-nos de la ciutat de les arts i les ciències i el seu entorn i la fem nostra, podrem arribar inclús a fer que els edificis tinguin identitat valenciana.